Donades les circumstàncies, hem de donar per acabada la programació teatral a la sala Teatre de l'Ametlla i les activitats que hi havia programades a la biblioteca. Això no vol dir que estiguem aturats. Estem treballant per oferir programació de cara al mes de juliol, si és possible, a l'aire lliure. Estigueu atents a les xarxes perquè tornarem, i tornarem amb més força que mai. Mentrestant, els artistes us expliquen. Els professors substituïbles també estem confinats a casa. Espero que ben aviat ens deixin treure aquest artilugi i ens puguem veure al Teatre de l'Ametlla. Us hi esperem. Les tertúlies literàries també tornarem. Podeu seguir-nos en el nostre blog, Tertúlies Literàries, l'Ametlla del Vallès. Hola, sóc la Montplans. Aquest mes de maig havia de venir, juntament amb l'Anabel Totosaus, aquí al Teatre de l'Ametlla del Vallès, a representar la funció de Mares i filles, d'en Paco Mir. Per motius que tothom ja sap, no podrà ser. Però no patiu, perquè vindrem el dia 3 d'octubre. En tenim moltes ganes. Apunteu-vos-ho a l'agenda i no hi falteu, perquè us ho passareu molt bé. Després de tot el que ens està passant, ho necessitem i ho necessitarem. Sobretot, cuideu-vos moltíssim, cuideu-vos molt. I fins aviat! Quan tot això acabi, tens una cita amb l'espectacle Trip Color Hop. Una cita amb la llum, el color, la dansa, la música i el sol. T'esperem molt aviat! Queda't a casa. Ja falta menys per acabar aquest confinament. I el grup Toc Toc ja està a punt per actuar a l'Ametlla. Aviat ens tornarem a veure, però ara ens hem de quedar a casa. Queda't a casa. Investigadors de llibres, nois i noies del Club de Lectura de la Biblioteca de l'Ametlla del Vallès. Ens veiem molt aviat, quan tot això passi. Us espero. Adeu! Nens i nenes, famílies de l'Ametlla del Vallès, de Pallassos Sense Fronteres, tenim moltes ganes de venir. I això serà més aviat del que us penseu. Fins molt aviat. Mentre vaig practicant. Estigueu atents. Els tallers de teatre tornaran després de l'estiu. Hola, sóc Carlo Mo i estic aquí, confinat. Per aquest motiu, el pròxim 23 de maig no hi podré ser, a l'Ametlla, amb el meu espectacle M, dirigit per Leandro Rivera, però sí que al novembre aniré. M i estaria ahir fent el meu espectacle, compartint-lo amb tots vosaltres. Mentrestant, torno a confitar-me, a confessar-me, a confessar-me. Bueno, acaba dintre. Salut, macos! Cuideu-se! Fins novembre!